Hola, sóc l'Àngels Fassas, actriu i escriptora, i m'agradaria que no marxéssiu del meu costat. Dic això que podria semblar una frase d'una obra de teatre, però ho dic perquè em presteu atenció només un minut i mig. Vull fer aquest vídeo per donar el meu suport, el meu recolzament a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, un institut que es dedica a la investigació sobre malalties humanes, un institut que investiga sobre el càncer. En concret, té un repte, el repte metàstasi, que, com sabeu, els tumors del càncer, en alguns casos, en molts casos, són curables, però en el cas de la metàstasi hi ha molt camí per fer. El repte metàstasi podeu col·laborar-hi de moltíssimes maneres. Si entreu a la web de l'Institut de Recerca Biomèdica, flipareu, parlant clar, del que fa aquesta gent. És increïble. Com sabeu, el càncer necessita del vostre suport per la investigació. Sense investigació, sense la feina que fa tota aquesta gent en la recerca, en el camp de la recerca, en el camp de la investigació, no avançarem en la curació del tema del càncer. Per això faig aquest vídeo, perquè us sumeu al repte metàstasi. Podeu difondre aquest vídeo, podeu compartir-lo a xarxes, podeu fer petites donacions periòdiques o puntuals. Podeu fer moltes coses, de veritat. I m'agradaria acabar aquest vídeo amb uns versos de la vida Sueño, que crec que tenen molt a veure amb aquesta fragilitat de la vida que hem viscut, amb aquesta facilitat amb què perdem la salut i que, per tant, n'hem de ser conscients i hem de recolzar la medicina, la investigació i tot el que es fa en el camp de la recerca perquè ens hi va la salut de tots. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción, que el mayor bien es pequeño y toda la vida es sueño y los sueños, sueños són. Difoneu, sensibilitzeu, repte metàstasi.